És més, avui buscant o mirant per casa m'he trobat un paperet que posa 9 d'octubre de 2001 amb l'esquerra. Sabeu que per part meva ha sigut una de les coses que he intentat sempre el nostre país i com de fer tant al nostre país com fora. Nosaltres a treballar una mica. Valencià és una feina executiva de la Confederació dels Partits Verds de l'Estat espanyol, però més i activa les lluites per aconseguir una Europa més verda, socialment justa, respectuosa amb els pobles i convençuda de que una altra Europa. I estic content de que per part d'Esquerra, a Vinaròs, intervingui Lluís Batet. Hem vist estos días que una mica de respecte al tema d'Europa no saben bé si tenen eleccions o no tenen eleccions a nivell de carrer. Aleshores havia que preguntar-se per què és un tema ras de carrer que potser la gent passa una mica del tema de les europees. I potser que la gent s'hauria de plantejar que guanyem votant el dia 7 de juny a les europees o girant una mica la fruita que podem perdre quan anem a votar. I trobo que el que podem perdre ho veiem en cada una de les sessions que puguem fer al Parlament Europeu. El que està enterilla ara mateixa és la nostra llengua i ho veiem de manera claríssima que no s'entén que una llengua que parlen 100 milions de persones i que entenen 10 milions de persones no estigui reconeguda precisament en el Parlament Europeu i que es puga parlar en català i que no s'hagi de poder parlar en alemany. Vull dir que són coses que passen que no s'agraden entendre, com pot ser que llengües molt minoritàries siguin reconegudes. Què podem prendre? Doncs en primer lloc el que podem prendre és no canviar el signe de la política neoliberal que avui per avui domina Europa. Els candidats i les nostres candidates no hi trobareu imputats per casos de corrupció, no hi trobareu gent que s'hagi dedicat a fer un ús incoherent dels fons públics, ni hi trobareu gent que s'hi dediqui per interessos particulars o personals, entre altres coses perquè la majoria de nosaltres no en tenim de cap tipus en aquest sentit, sinó que més aviat